Fer-ho millor podríem, fer-ho millor podríem, fer-ho millor. Bon diumenge fresquet, ahir també el dia remulladet. I què pot ser tot això que estem dient, això de fresquet, això de remulladet, no tot el que tocaria per a aquestes dates. Són les 9:06 del matí i així comença un Podríem Fer-ho Millor, que avui condensarem en 3 hores, una menys que de costum. Però al que no li faltarà de res, això ja vos ho avancem, actualitat, música, cultura i reportatges. I avui, a més, vos parlarem d'algunes de les noves estrenes, de les quals podrem gaudir en la televisió d'Apunt. Ramir Calvo, bon dia, avui no ho faig llarg, que hi ha poc de temps i molta faena. Com Molt estàs? Bon dia. Estem tan concentrats també en estudi. Això és Normalment veritat. estem en el número 1, en el Toni Mestre, avui que és estem més en ampli, el 3, que és més recollidet, el estudi Rosa Solves. Això sí, tenim un piano, així que pot passar qualsevol cosa. Però tu saps tocar el piano? No, però això pot passar Ai, qualsevol cosa. mare. Juan Nieto, tu saps tocar el piano? Bon dia. Jo no, sé tocar altres coses, però el piano justament no. Ho he intentat abans de començar el programa, però no hi ha hagut manera. No hi ha hagut sort. No. En fi, escolta, que a tu et respectem la primera horeta d'actualitat, no Molt bé, t'agafem no esperava ni menys. un És minutet. que l'actualitat ve carregada. Home, doncs a vosaltres, estimades oyentes, només dir-vos que és un plaer que ens deixeu acompanyar-vos cada setmana, així que ja comencem. Cásese con un enterrador, con un pistolero, con un jugador tramposo, pero nunca se case con un periodista. El periodista, Dime lo que acontece, dime solo la verdad. Dime lo que acontece un diumenge 11 de febrer i com cada diumenge a aquestes hores, com se diria això? Acontece. Acontece? Vinga. A Contix? És les portades del dia, no?, que ens porten tota l'actualitat. Com es diu? Necessito que m'averigueu això, a veure, per favor. De seguida t'ho diu Albert. No I com cada diumenge prometem no ser pesats, ja ho sabeu. Levante destaca este diumenge en la seva portada que la Confederació del Xúquer s'arma i es prepara davant el risc de sequera. No obstant això, el diari de Vara de Quart informa que no es contemplen ara com ara restriccions en usos urbans. Un dels nostres temes de la secció d'actualitat serà precisament la sequera i les mesures alternatives que s'estan posant damunt la taula per a garantir el subministre d'aigua a molts territoris de la península Ibèrica, com pot ser ara mateixa Catalunya. No? I l'entrevista del diari Levante és per a Felipe Carrasco, que és secretari autonòmic d'Indústria. Assegura que sense una alternativa energètica neta serà impossible tancar la central de Cofrentes en 2030. Una afirmació que ja fa temps que estem escoltant des de diversos àmbits i que sembla que es complirà, no? Perquè si tot el món coincideix, serà molt difícil que al 2030 hi hagi energies alternatives suficients per a cobrir la demanda de Cofrents. No? Però això no hi haurà perquè no s'invertís suficient. Efectivament, O com? efectivament. Oi, perquè No és casualitat. haver alternatives n'hi ha. Sí. Una altra cosa és que s'invertisca en elles. Així és. I Felipe Carrasco assegura que Ford, la companyia Ford, ens trasllada que no hi ha motius de preocupació. Sabeu que en les Però darreres... si sempre estan fent ERTES i ERTOs i tot En això. les darreres setmanes hi ha hagut moltes informacions, efectivament, que apunten a que van a tramitar-se nous EROs, nous ERTEs, però sembla que no es contempla tancar la companyia d'Almussafes, almenys de moment. Estarem també atents a aquesta informació perquè sabeu que és molt important per al futur de l'economia valenciana i de moltíssimes famílies la planta de Ford d'Almussafes. I les províncies obren la seva portada en les protestes dels últims dies. Transportistes i agricultors es donen una treva indefinida en tot Espanya. I sobre este tema també publica un reportatge molt interessant sobre el camp valencià, que es debat entre la desesperança i la ràbia. I efectivament és així. Normal. Ahir van tindre en la nostra secció d'actualitat testimonis de llauraors que alerten d'esta desesperança, no? I d'esta crisi que estan travessant, i esperem que aquesta treva que s'han donat perquè informació destaca que investigadors de la Universitat d'Alacant, atenció a aquesta informació, aconsegueixen reduir les substàncies cancerígenes de les creïlles fregides. Que han fet Per a mi servir un air fryer, és o el com? tema del dia. És el tema del dia. No. És un grup de científics de la Universitat d'Alacant que crea un compost bioactiu que, afegit a l'oli vegetal, elimina fins a un 85% dels residus tòxics que es generen en el procés de fregir. Ostres. Per a mi, això és la fórmula màgica. Perquè, efectivament, la fregidora que vosaltres sortejàveu, a mi no m'agrada, perquè això no deixa sabor a creïlla dona saboret, fregida. Per això no vas
este mètode per a evitar substàncies cancerígenes és una passada, i damunt és Alacant. I tant que sí. Una meravella. I Mediterráneo de Castelló. Els constructors alcen la veu i demanen de contractistes, demanen millores, perdó. I milions també, segurament. Milions també, clar. Demanen millores en carreteres, infraestructures en sanitat, educació i ports. Els artes que segur que hi ha un dèficit d'infraestructures importants en Castelló, segur. L'audiovisual valencià es fa amb un Premi Goya en la gran nit del cine espanyol. Almenys una notícia que destaquen tots els diaris valencians, com vos podeu imaginar. Els acadèmics guardonen el documental Mientras seas tú, el aquí y ahora, de Carme Elías, de la directora resident a la Comunitat Valenciana, Clàudia Pinto, i que va filmar, ja sabeu, durant anys l'actriu Carme Elías, qui pateix Alzheimer. Sens dubte, una proposta molt colpidora, no? Sí, molt colpidora, i a més ho vam comentar ahir perquè era una de les propostes on esta casa, a Punt Mèdia, havia treballat. És una producció, una coproducció també de Punt Mèdia, i és una producció d'una casa valenciana com és Nakamura, així que és una bona notícia per al nostre cinema. Enhorabona a Punt, enhorabona a tots els guardonats. Si vau veure sols 5 minuts de la gala, tota la resta ja sabeu com va ser, per a Antonio Bayona, no? Per dir-ho d'una manera. És que no parava de repetir-se, era com Sociedad de la Nieve. Però era normal, no? És una superproducció, no sé, imagina que l'heu vista, no? Crec que ho van comentar ja en un programa, i bé, és una passada. 12 de 13 em van portar. Evidentment, obvi, no? Escolta, que la setmana ens deixa més titulars a banda d'este recull que acabes de fer. Un fum, anem per parts. Mireu, sabeu que la notícia de la setmana ha sigut la dels agricultors, que continuen expressant el seu malestar i lluitant pels seus drets enmig d'una situació d'emergència al camp. Ahir van haver moltes retencions a les carreteres valencianes. Va llegir un fum de tuits de molta gent que es preguntava si no hi havia una altra manera de protestar, no? que taponen les carreteres. Si no es nota la protesta, vull dir... No sé, Susa. A tu te van tallar en algun moment. No, a mi no me va afectar. El que passa és que, o sigui, entenc el que vol dir Susa, val? Però crec que hi ha un terme mig, no? I sobretot, cal comunicar les protestes a la delegació del govern, perquè després venen els problemes i després venen les càrregues policials i no volen que carreguen. Si n'hi ha unes normes, si la delegació no va dir-te sí o no, la delegació del govern sempre te va dir que sí, doncs comunica-ho i se busquen rutes alternatives. Sí, a més, clar, estem parlant de tallar una carretera que pot tindre... Autovia. Clar, autovia. Però bé, hi ha maneres d'organitzar també la protesta. Vull dir, pots estar 5 minuts... Jo deixo damunt la taula. Si la protesta no pica, i no té una rasca. repercussió en la resta de la societat, no serveix per a res. Talles l'autovia, però pots estar 10 minuts, deixes passar un poc de gent, tornes a tallar, 10 minuts, vull dir, em sembla raonable. Talles 2 carrils, deixes 2, no sé, Susa... No, és que... Bé, s'han interposat més d'un centenar de sancions, no?, per les protestes. Jo crec que la protesta és legítima, efectivament, que la gran majoria de persones que s'han manifestat, d'agricultors, de la gent del camp que s'han manifestat, ho ha fet d'una manera pacífica, però, efectivament, el sector també caldria reflexionar sobre si ha de denunciar determinades escenes que hem vist en les protestes, determinades agressions a la Guàrdia Civil, que sols està ahí per a facilitar el treball. Que pocs n'havia matat d'ETA. Què? Sí. Una persona d'extrema dreta. Sí, és una persona d'extrema dreta, que és això, el que comentàvem també ahir, no? Que hi ha determinat sector de l'extrema dreta que està intentant patrimonialitzar les protestes i està fent és esta dona... barbaritats. Sí, aquesta dona, si no recordo el nom ara, viral... però no cal ni que la mencionem. No, però vull dir-te, s'ha fet viral, sé que s'ha fet viral una dona amb nom i cognoms, que jo tampoc recordo ara mateix, però que està ahí com en primera línia de les reivindicacions i l'acusen de que ni té ramat, ni fa agricultura ni res d'això. Bé, sabeu que les competències en agricultura o la majoria dels problemes dels llauraors, de la gent del camp, venen de Brussel·les, no? Perquè és la que dicta la política comuna, no? Però esta setmana el president de la Generalitat, Carlos Mazón, va demanar que es posi en marxa ja el Fons de Reserva de Crisi de la PAC per a fer front a esta situació. Son momentos difíciles para el campo, son momentos complicados para sus costes y tenemos que lanzar mensajes. En el corto plazo, en el inmediato, ya
poner en marcha ya el fondo de reserva de crisis de la PAC, ya, para compensar. Desde los gobiernos autonómicos, la propia Generalitat, ayudando a los costes con los seguros agrarios. Y ya, stop a los recortes del trasvase, stop a no